Sardines al forn, una manera fàcil de preparar-les. Les tindrem fetes en 5 minuts i la casa no ens farà gens d'olor. Per fer-les necessitarem sardines molt fresques, oli d'oliva verge extra, sal, julivert i un parell de grans d'all. Per netejar les sardines només cal que els hi fem un petit tall al cap. Llavors les tirem i ja ens seguiran totes les tripes. Un cop les tinguem netes agafarem una safata, la folrem amb paper de forn i posem damunt les sardines. Un cop les tinguem ben col·locades, les salem, les amanim amb un bon oli i les enfornem durant 5 minuts a 220 graus. Mentre preparem una salseta amb all i julivert ben picat, una mica de sal i un bon raig d'oli. Ja veureu que les sardines es couen molt ràpid. Passat els 5 minuts, les traiem del forn, les reguem amb la salseta que hem preparat i ja les podem servir. I ja heu vist lo fàcil que és preparar-les. Les podem servir amb una bona amanida o amb pa amb tomàquet. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like i si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.